Bé, la Universitat de Barcelona, des del 2012, arrel d'un programa de televisió en el qual va sortir Christian Felber i que vaig poder veure i em va semblar molt interessant, i coincidint amb que estàvem en plena crisi econòmica i que els estudiants i tothom demanava diferents opcions, vam començar a introduir sense sortir del que són els programes oficials, perquè lògicament costa molt introduir un nou model d'aquest tipus, però sí que vam anar introduint petites pinzellades, posant els estudiants en contacte amb aquest nou model. I al final el nou equip rectoral va tenir interès en això i es va convidar el Christian Felber a la Universitat de Barcelona. Llavors això ja va ser un pas perquè estudiants estiguessin motivats. Llavors hi va haver un estudiant que va voler fer el treball de fi de grau sobre la possibilitat d'implantar un balanç en una organització com la UB. El treball va tenir acceptació, va treure una bona nota i això va fer que el rectorat decidís implantar-ho i fer-ho des de la pròpia oficina de control intern. Per tant, ha sigut interessant perquè ha sigut un procés de baix a dalt en el sentit de començar a parlar amb els estudiants, però també de dalt a baix, que és quan les coses es mouen, perquè realment quan de dalt a baix es pot fer. Llavors, és una experiència nova, que tinguem constància, és la primera universitat del món que ha fet el balanç. El que hem fet ha sigut adaptar-lo, perquè lògicament això està fet més per empreses, però com heu sentit és un moviment obert i per tant nosaltres l'hem adaptat i ara ja hi ha, per exemple, 4 universitats argentines que tenen interès en fer-lo, la Universitat de València segurament el farà, l'Institut Guttmann també és una institució d'ensenyament superior i també l'ha fet a la seva manera, llavors jo crec que hi ha moltes possibilitats de fer coses. Jo crec que l'economia del bé comú no és que pugui fer molt per les entitats, jo crec que l'economia del bé comú pot fer per tots, perquè és una cosa, com s'ha explicat avui a la jornada, és una cosa que és intrínseca, és a dir, ens ha de sortir de dintre. Jo el que crec que és fonamental és que no és un moviment que s'hagi d'explicar, és un moviment al qual la gent hi ha d'arribar per ella mateixa. Llavors, un cop hi arribes i un cop el discurs és el teu, pots escoltar el Christian, però t'has de fer el teu propi discurs, t'has de fer la teva pròpia visió de l'economia del bé comú i llavors això s'extén com una taca d'oli, i ho portes amb la teva manera, i això es va estenent a la classe, es va estenent a tota l'organització. Per tant, jo crec que és una cosa molt profunda i que val la pena apropar-s'hi.